amb la Rosa Colomer. Teresa Caules i Anna Llens. Hola, Rosa, mira, som aquí també de l'Associació de Comerciants d'Olot, que ets la guanyadora dels 600 euros. Aquest matí s'han donat a conèixer els quatre guanyadors del sorteig que organitza cada any per aquestes dates l'Associació de Comerciants d'Olot. Els afortunats han estat la Teresa Caules de Tortellà, la Rosa Colomer de Sant Privat d'en Bas, la Cristina Calvo d'Olot i l'Agustina Coll de la Vall d'en Bas. Un premi repartit, però que es queda a la comarca. Aquest any el premi reparteix entre quatre persones, a qui se'ls entregarà un val de 600 euros. Els afortunats tenen aquesta tarda i demà al matí per gastar-los. També s'ha donat a conèixer els guanyadors del sorteig d'aparadors. Joan Prat, Descans i Morera s'han endut el premi. Hem obtingut més de 22.000 butlletes, en aquest cas ja veieu tot el que representa, i això està clar, veieu que realment el comerç és un dels principals motors de dinamització de la nostra ciutat, per tant, en aquest cas és imprescindible que els mantenim, que els cuidem, que els apoyem, que hi siguem al seu costat. Està molt bé perquè està molt repartit durant, bueno, penso que hi ha algú de Tortellà, algú d'Olot, algú d'en Bas, vull dir que està molt repartit, a la Garrotxa.